Et dono la benvinguda al segon capítol de Districtes, la sèrie de Recapturant creada amb el suport de la Generalitat de Catalunya. Avui ens endinsem en la història de l'Eixample, un districte que va néixer de la necessitat d'expandir Barcelona més enllà de les muralles medievals. Fins a mitjans del segle XIX, la ciutat creixia dins d'un espai tancat i saturat. L'enderrocament de les muralles, iniciat el 1854, va obrir la porta a un nou model urbanístic que transformaria per sempre Barcelona. Som-hi! L'any 1859, el govern central va aprovar el Pla Cerdà, un projecte urbanístic pioner per convertir Barcelona en una ciutat funcional i saludable. L'enginyer Ildefons Cerdà va dissenyar una quadrícula amb carrers amples i illes de cases que comptaven amb espais oberts i zones verdes. Els edificis no havien de superar els 16 metres d'alçada per garantir la llum solar a tots els habitatges. La primera construcció de l'Eixample va ser la Casa Gibert, aixecada el 1860, on avui es troba la plaça de Catalunya. Inicialment, aquell espai estava destinat a ser dues illes més de l'Eixample. La pressió popular, però, va portar a la seva reordenació. La Casa Gibert va ser enderrocada el 1895 per donar pas a la plaça de Catalunya. A principis del segle XX, Barcelona ja havia absorbit els pobles independents del seu voltant. La ciutat vella va quedar connectada als municipis annexionats amb carrers com el Passeig de Gràcia, que va passar de ser un camí rural a esdevenir l'avinguda principal de la burgesia barcelonina. L'arquitectura modernista hi va deixar una empremta inconfusible, convertint el Passeig de Gràcia en un museu a cel obert. Però el màxim exponent de l'arquitectura modernista el trobem a l'est del districte, la Sagrada Família, el projecte més ambiciós d'Antoni Gaudí. L'arquitecte va dedicar els darrers 12 anys de la seva vida exclusivament al temple. Les obres van començar el 1882 i es preveu que la construcció de l'estructura de la basílica acabi el 2026. No totes les obres modernistes de l'Eixample han perdurat en el temps. Un exemple és el desaparegut frontó barcelonès, situat al carrer de la Diputació amb Sicília. Dissenyat per l'arquitecte Enric Sagnier, es va inaugurar el 1893, però va deixar de funcionar menys d'una dècada després. Va ser enderrocat el 1902. Ildefons Cerdà va preveure el paper fonamental que tindria el transport a Barcelona, anticipant-se a les necessitats del futur. El popularment conegut com a tren de Sarrià va entrar en servei el 1863. Funcionava amb locomotores de vapor fins que la línia es va electrificar el 1905. L'any 1929 es va soterrar el tram de plaça Catalunya a Muntaner. El 1882 es va inaugurar la rasa ferroviària del carrer d'Aragó. Les vies estaven situades per sota del nivell del carrer i hi havia ponts a cada encreuament amb els carrers de l'Eixample. La rasa va formar part del paisatge urbà del districte fins que es va soterrar a finals dels anys 50. Amb el soterrament també va desaparèixer el baixador del Passeig de Gràcia. Inaugurat el 1902, l'edifici va ser acollit amb poc entusiasme per la ciutadania. El baixador va ser escenari de grans rebudes, des d'estrelles de Hollywood fins a les efusives celebracions dels aficionats del Barça que hi esperaven els jugadors quan tornaven victoriosos de Madrid. El tramvia va arribar als carrers de Barcelona el 1872 amb la inauguració de la primera línia, de tracció animal. La xarxa es va electrificar completament el 1907 i es va consolidar com el principal mitjà de transport de la ciutat fins als anys 20, quan els autobusos van guanyar protagonisme. Les obres del metro de Barcelona van començar el 1921, després d'anys de projectes fallits per manca de finançament. La idea d'un transport subterrani per la ciutat ja s'havia plantejat a principis del segle XX, però no va ser fins després de la Primera Guerra Mundial quan es va impulsar definitivament la seva construcció. El 1924 es va inaugurar el primer tram del Gran Metropolità, que connectava la plaça de Catalunya amb les Ceps. A la dècada dels 60, el transport públic de la ciutat es va municipalitzar, creant la base del que dècades més tard es convertiria en Transports Metropolitans de Barcelona.
El primer cotxe va circular pels carrers de Barcelona l'any 1889, però l'impacte real del vehicle privat va arribar al segle XX. L'any 1900 hi havia censats 12 cotxes a tota la ciutat i al 1907 la xifra ja pujava a 110. La presència del cotxe es va multiplicar a mesura que es va abaratir i es va fer més accessible. Al 1931 ja hi circulaven prop de 50.000 cotxes, fet que va provocar nous reptes per la mobilitat urbana, amb la regulació del trànsit i la creació de garatges i benzineres per tota la ciutat. Durant la Guerra Civil, Barcelona va patir els bombardejos de l'aviació feixista italiana. Un dels episodis més tràgics va ocórrer el 17 de març de 1938, quan una bomba va explotar davant del Teatre Coliseum. L'explosió va causar centenars de víctimes i va destruir edificis a banda i banda de la Gran Via. El 26 de gener de 1939, els tancs de l'exèrcit franquista entraven per la Diagonal. Començava una etapa de repressió a Barcelona. Es va imposar la censura de premsa, la retirada de símbols catalanistes i la depuració de milers de funcionaris públics. El pla original d'Ildefons Cerdà es va veure definitivament desvirtuat amb el mandat de l'alcalde franquista Josep Maria de Porcioles, una tendència que venia d'abans. Als anys 20 ja s'autoritzaven les remuntes, permetent la construcció de noves plantes sobre edificis existents. En els darrers anys del franquisme, les successives ampliacions de l'edificabilitat van acabar de difuminar l'essència del Pla Cerdà. Els espais ajardinats van quedar engolits per edificacions industrials o aparcaments. Amb l'arribada de la democràcia, mica en mica es van recuperar alguns d'aquests espais i actualment ja s'han retornat a la ciutadania una 50ena d'interiors d'illa. Moltes gràcies per acompanyar-me en aquest viatge i fins al proper capítol de Districtes.